Bon dia a tothom i benvinguts a un nou vídeo de Català al Natural. Com sabeu, jo sóc professor de català per a estrangers. Tinc bastants alumnes diferents i vaig seguint el seu progrés. Alguns progressen més ràpidament, alguns més lentament, però últimament he tingut unes quantes converses amb diversos d'ells relativament semblants. Una mica converses relacionades amb la frustració per la falta de progrés i la repetició d'errors i la dificultat a incorporar noves estructures o noves paraules al seu català. I jo mateix, tenint aquestes converses amb aquests alumnes, m'he trobat una mica repetint més o menys les mateixes coses, els mateixos arguments amb cada un d'ells que em preguntava per una cosa concreta diferent. I he pensat que seria útil fer aquest vídeo explicant una mica, diguéssim, tot aquest raonament que he fet amb diverses persones per separat, perquè crec que potser us pot ser útil a vosaltres si us trobeu en alguna d'aquestes situacions en el vostre aprenentatge. Com he comentat, diferents alumnes m'han preguntat per diferents coses, però una mica el denominador comú ha sigut el tema de alliberar-se d'errors, desfer-se d'errors i progressar, notar millora, d'acord? Per tant, ens centrarem en aquest tema en el vídeo d'avui. Aprofito per recordar-vos que podeu trobar la transcripció sencera i l'àudio en MP3 d'aquest vídeo i de tots els altres que pujo al canal a la plataforma de Patreon de Català al Natural, que podeu trobar en un enllaç a la descripció dels vídeos, on amb una petita subscripció mensual podeu descarregar-vos aquest contingut per treballar en més profunditat els vídeos que pujo i, a més, donar suport al projecte. Moltes gràcies a tots aquells que ja us hi heu subscrit. Comencem primer de tot pel tema principal, que és aquest de la frustració que genera un error que ets conscient que el repeteixes de manera continuada i que, per molt que tu et sembli que ara ja has entès com ho hauries de fer, en el fons continues cometent aquest error. Això, quan jo ho vaig comentar amb un alumne, vaig pensar en una mena de metàfora per exemplificar-ho, per fer-ho més evident. Aquesta persona em deia que a classe més o menys sí que entenia l'error que feia quan jo li corregia o aconseguia fer-ho bé, però que després notava que quan parlava fora de classe feia moltíssim aquest error i que no aconseguia desempallegar-se'n. I jo li vaig posar l'exemple d'una persona que camina malament, d'acord? No camina amb els peus de manera correcta, sinó que un peu el posa tort. I aquesta persona necessita corregir la posició dels peus, caminar bé, i per fer-ho va amb un ortopeda. Una persona que li analitza el moviment dels peus, li corregeix i li explica com ho ha de fer i li fa practicar el moviment correcte. Durant aquesta sessió amb l'ortopeda, aquesta persona que camina malament es concentra molt en la posició dels peus, tota la seva atenció està en els peus i durant la sessió aconsegueix caminar bastant bé, aconsegueix redreçar aquest peu tort. Ara bé, al cap d'una setmana, quan torna a arribar a la consulta de l'ortopeda, l'ortopeda ja el veu venir caminant malament i diu: "Què ha passat? Com és que hem perdut el progrés que havíem fet a la sessió anterior?" I aquesta persona que té problemes per caminar correctament no sap ben bé explicar-li, però bàsicament ha perdut aquell progrés que havia fet la setmana passada i han de tornar a dedicar la sessió a tornar a corregir-ho. I aquest patró probablement s'anirà repetint al llarg de les sessions. Potser sí que amb el temps anirà notant certa millora, però sempre quan torni al cap d'una setmana a la següent consulta, doncs haurà perdut aquesta correcció que li havia fet a l'anterior sessió. Això és el mateix que em passa amb alguns alumnes que a cada classe que fem setmanalment doncs els hi corregeixo alguna cosa, sempre els hi corregeixo el mateix i al final ells mateixos es frustren una mica de dir: "Ostres, què passa? Que sóc una mica curt o què? Com és que no aconsegueixo incorporar-ho?" I què tenen en comú la metàfora que us he posat amb l'exemple pràctic dels errors a l'hora de parlar una llengua estrangera? Que tant parlar com caminar són accions que un cop n'aprenem, no? Un cop aprenem a caminar quan som petits o un cop aprenem a parlar en una llengua, són accions que ja fem bastant de manera inconscient, d'acord? De manera automàtica, amb memòria muscular, ja surten directament. Pot ser que en algun moment haguem de pensar una mica, no? Per exemple, si és una llengua estrangera, pot ser que hagis de pensar en alguna paraula en concret, o si estàs caminant, si no hi ha un camí que sigui clar, o si hi ha una rajola que no està bé al terra, potser en aquell moment has de parar
especial atenció on poses el peu o com el poses per no fer-te mal, però en general, tant parlar com caminar són coses que ens surten de manera automàtica un cop les hem apreses amb memòria muscular. I què passa? Que és molt fàcil posar aquest xip automàtic i no parar atenció al que estem fent. De fet, és difícil parar atenció a aquestes accions automàtiques. Fins i tot si jo ara us dic, penseu en la vostra respiració, fixeu-vos en cada inspiració i expiració. Segur que d'aquí 2 o 3 minuts ja torneu a respirar de manera inconscient. I és per aquest motiu que aquests errors a l'hora de caminar o a l'hora de parlar costen tant d'arreglar perquè ja els tenim automatitzats i són accions, són activitats, la de parlar o la de caminar, que ens surten de manera automàtica. I està automatitzat així i per molt que tu siguis conscient quan t'hi pares a pensar i tu mires en detall que allà hi ha un error, a l'hora de la veritat, quan et poses a fer aquesta activitat, ho automatitzes i ets incapaç de fixar-te en aquest error i corregir-lo. Per tant, quina és la solució si realment hi ha un error en aquesta activitat que tenim automatitzada que volem solucionar i que sempre se'ns escapa? Doncs la veritat és que no hi ha un gran secret. Bé, aviam, pots plantejar-te exercicis concrets, allò com molta repetició, t'escrius 100 frases amb l'error corregit, les repeteixes molt i aviam si això funciona, és una opció. Però fins i tot això, si ho fas durant una estona, com és l'estona de classe o la sessió amb l'ortopeda, i després desconnectes i tornes a fer les coses de manera automàtica, el més probable és que l'error romangui. I per tant, la solució és bastant evident, no és cap gran secret, però passa per l'atenció i el deteniment. És a dir, aquestes activitats que si no hi pensem, si no ens hi fixem, les fem de manera automàtica i surten, com caminar, parlar o respirar, si realment volem corregir algun petit detall d'alguna d'aquestes activitats, el que hem de fer és aconseguir que una part significativa del temps que fem aquestes activitats no ho fem de manera automàtica, sinó que ho fem de manera molt conscient fixant-nos en tot. I això és molt més fàcil de dir que de fer. En el cas de l'ortopeda d'abans, què passava? Que aquesta persona, durant aquella hora, es fixava molt en els peus, però després, la resta de la setmana, quan caminava per casa, pel carrer o per on sigui, ho feia de manera absolutament automàtica. Potser el primer pas sí que pensava el faré amb el peu correctament, però després ja, a la que es posa a caminar, deixa de pensar en la posició del peu, camina de manera automàtica i arriba a la següent sessió amb l'ortopeda i en aquell moment és quan pensa ara sí, ara he de tornar a caminar bé. I això és el que fa molta gent amb una llengua que està aprenent. A l'hora de classe, amb el professor davant, sí que en aquell moment para molta atenció a com diu les coses, no? Com fer-les, i més amb les correccions del professor, que segurament li crida l'atenció i li diu «Ei, vigila, que aquí t'has equivocat o que això no ho fas bé». Però després, en la seva vida quotidiana, que això ja és molt important, en la vostra vida fora de l'estona d'estudi o de la classe, hauríeu de tenir alguna mena d'interacció en la llengua, d'acord? Això és el primer. Si ja no teniu això, si no teniu el moment d'utilitzar la llengua fora de classe, aquest és el primer punt que heu d'arreglar. Però fins i tot, si teniu aquest moment d'utilitzar la llengua fora de classe, amb amics, en un cert entorn social, videotrucades amb gent, amb companys lingüístics, o senzillament a l'hora de consumir contingut en la llengua, com notícies, podcasts, pel·lícules, el que sigui, tot i que en aquest cas vigileu perquè la tasca és més passiva que no pas activa, en aquests moments hem de començar a esforçar-nos a fer l'activitat amb més atenció i de manera més conscient. Quan comenceu a guanyar una mica de fluïdesa amb la llengua, és normal que poseu el xip automàtic i en segons quines situacions serà sempre així. Per exemple, si vosaltres treballeu utilitzant la llengua, si vosaltres utilitzeu el català a la vostra feina, al moment en què entri un client i vosaltres li parleu en català, en aquell moment estareu pendents d'atendre el client, de solucionar els problemes que hi hagi, de ser eficients en la vostra feina i no estareu pensant en si dieu un pronom d'una manera o d'una altra o un verb d'una manera o d'una altra. El que sí que es pot fer bastant és retrospectiva, és a dir, un cop hagi passat aquella situació, per exemple en aquest cas, una persona que treballa en un entorn catalanoparlant i que té aquesta oportunitat de practicar la llengua, però que al moment de la veritat no pot estar concentrat en la llengua perquè ha d'estar concentrat, per exemple, en la seva feina. El que sí que pot fer és després
fer una mica de retrospectiva de com ha anat la conversa, de què ha dit. Jo mateix m'hi trobo moltes vegades que després de dir una cosa en una llengua estrangera estic una estona pensant «Ai, però això que he dit era del tot correcte? Potser m'he equivocat», i ho busco i ho confirmo. Sembla una petita cosa, sembla una ximpleria, però pot ser molt útil per identificar errors. Això, després de tenir alguna interacció en la llengua, fer una mica de retrospectiva, de revisió de com ha anat la conversa. Naturalment no recordareu tot el que heu dit, però jo m'adono que fins i tot si en aquell moment no hi estava pensant, després sóc bastant capaç de recordar les coses que he dit, com les he dit exactament. Per tant, aquesta és una primera opció. Però una segona opció, i la més interessant, és que sigueu capaços de, en algun espai de la vostra vida, tenir un moment en què sí que pugueu utilitzar la llengua i de manera més detinguda i amb atenció. Potser aquesta persona que treballa en català, al moment en què ha d'atendre el client, en aquell moment no pot estar pensant en els pronoms i en les conjugacions, però potser després, quan fa el descans i xerra amb els companys de feina en català, doncs potser en aquell sí que és un moment on diguéssim, no té tanta pressió a sobre i pot aprofitar per ser una mica més conscient, aplicar aquesta atenció, consciència lingüística del que està dient. No només posar el xip automàtic, sinó pensar una mica realment en com construeix les frases, quins temps verbals utilitza, com conjuga els verbs, etc. D'acord? Qualsevol cosa, fins i tot encara que sigui la pronúncia, com diu les coses o quines preposicions utilitza, el que sigui que vosaltres noteu que us costa en aquest moment, el que sigui que noteu que és el vostre error. A més això, no? Si teniu un error una mica identificat o alguns errors una mica identificats, ja és molt més fàcil parar-hi atenció en aquestes coses concretes. Així d'entrada, si és una cosa que mai heu fet, si mai en el vostre dia a dia heu parat especial atenció a com parleu, com dieu les coses, potser així d'entrada us pot semblar com una mica com impossible, no? De dir, ostres, jo, quan estic parlant amb amics o amb companys o amb gent al carrer, he d'estar pensant en quines paraules dic o com estan conjugats els verbs o quins pronoms hi poso. Potser us sembla com una mica surrealista, no? Que no sigui una cosa que es pugui aconseguir. Però, com tot, és una habilitat que es treballa, d'acord? És una activitat que si vosaltres comenceu a posar voluntat a fixar-vos en el que dieu, com ho dieu, quines paraules utilitzeu, com les modifiqueu, com les pronuncieu, tot això es pot treballar i es pot desenvolupar. Jo mateix ho he notat moltíssim. Jo, abans de posar-me amb tot aquest tema de les llengües, quan estudiava ciència, per exemple, a la Universitat Química, jo no em fixava gens en com parlava, les paraules que utilitzava, però en absolut. I em sortien les coses com em sortien, de manera espontània, que és el més natural, i no sabia si estava dient les coses de manera correcta o incorrecta o tal. I ara, en canvi, amb tots aquests anys d'estudiar llengües estrangeres, de tenir-hi interès, d'haver començat a treballar també amb el català, doncs resulta que ara no se m'escapa ni un detall del que dic jo i del que diuen les altres persones. En qualsevol moment, en qualsevol conversa, tinc el radar posat i em fixo en petits detalls de pronúncia, en petits pronoms, en verbs, en paraules, en vocabulari, el que sigui. Si és un castellanisme, si no ho és. Jo mateix, quan parlo, a vegades també dic castellanismes, però ara sempre que en dic un, dic, mira, l'he dit. I potser penso, ei, i no passa res, no estic fent classe ara mateix, visc el meu dia a dia i sí, tinc algun castellanisme i no passa res. No estic dient que no hi pugui haver errors i jo mateix sóc el primer que m'equivoco. Però ara mateix, avui en dia, sí que, com que he desenvolupat molt aquesta consciència lingüística, sóc molt més conscient, si jo vull, de tot el que dic i de com ho dic i què estic utilitzant. I per tant, si us voleu alliberar d'errors que vosaltres repetiu molt regularment, si noteu que hi ha certes coses de les quals no us desempallegueu, no us en desfeu, el que heu de fer és treballar una mica a desenvolupar aquesta consciència lingüística de no només xerrar de manera automàtica, sinó ser conscients de què esteu dient i com ho dieu. Potser no ho podreu fer al 100% del temps, però només que ho feu un 15, un 20 o un 25% del temps que estigueu utilitzant la llengua, insisteixo, fora de classe, perquè a classe és molt fàcil concentrar-se en aquestes coses, però fora de classe, només que sigui un cert percentatge, ja serà una millora molt important i una mostra prou bona en la qual pugueu començar a fixar-vos en ostres, mira, aquí estic cometent l'error del qual em vull desempallegar. Aquí l'he fet.
a la propera frase ho diré de manera correcta, o ara mateix jo em corregeixo a mi mateix. I quan sigueu capaços de començar a posar aquesta atenció, aquest deteniment enmig de la vostra activitat de parlar, serà quan començareu a ser capaços de polir tots aquests petits errors, de ser molt més conscients de què esteu dient i com ho esteu dient, i també us serà molt més fàcil introduir-hi noves estructures i nou vocabulari. I tot això serà molt més fàcil com més interès genuí tingueu en la llengua, a millorar, a aprendre. Si realment us fa il·lusió parlar millor, expressar-vos millor, millorar en la llengua, avançar, tot aquest procés de ser més conscient del que dieu serà un procés interessant de fixar-vos. Ostres, mira, he dit això d'aquesta manera i crec que ho hauria de corregir. Ho confirmo, ho busco un moment a Google o ho pregunto. No? Ostres, m'he equivocat aquí o no? Com més tingueu aquest interès de ser conscients de com esteu parlant, de com esteu dient les coses i de confirmar que ho esteu fent correctament i, si us equivoqueu, pensar quina seria l'opció correcta i el proper cop que us trobeu en aquella mateixa situació, reconèixer, ei, mira, que aquí estic a punt de dir el mateix que l'altre cop em vaig equivocar. Ara ho diré de manera correcta i ja sé quina és l'opció correcta que hi he de posar. Com més tingueu aquest interès genuí per solucionar aquests errors, per millorar en la llengua i per aprendre-la bé, més fàcil serà tot aquest procés. Si, en canvi, us agafeu el procés d'aprenentatge com un pal vol dir una cosa que fa mandra, que no teniu ganes de fer, que aneu a classe 1 hora a la setmana perquè heu d'aprendre la llengua, però després desconnecteu i us fa mandra parar atenció, posar una mica d'esforç a fixar-vos a com esteu parlant, tots aquests errors no marxaran mai. No marxaran mai per això, perquè parlar és una activitat molt automàtica, que un cop us heu acostumat a dir les coses d'una manera o d'una altra, si l'únic que feu és posar el xip automàtic, hi seran sempre. De fet, en lingüística hi ha una cosa que es coneix com a fossilització d'errors, que s'ha detectat en persones que porten anys i anys i anys vivint a un país estranger, han après bé la llengua d'aquest país, la parlen amb fluïdesa, però hi ha certs errors dels quals no es desempalleguen mai, ni tan sols amb instrucció explícita de quin és l'error i de com seria la forma correcta de dir-ho. Per exemple, en alguns estudis lingüístics, una persona que portava dècades vivint a un país estranger, doncs el lingüista que feia l'estudi li explicava a la persona: mira, tu sempre que dius això ho dius malament. I li explicava, li feia tota l'explicació. Ho veus? Entens que gramaticalment això no funciona, hauria de ser així, tal, no sé què. I la persona, sí, ho entenc, tal. I després, quan feien gravacions espontànies, li deien, d'acord, doncs ara parlarem del temps que fa. I llavors tenien aquella conversa, llavors tots els errors tornaven a sortir per molt que 5 minuts abans d'aquesta persona hagués dit sí, entenc perfectament tot el que m'estàs dient, el que m'estàs corregint i per què faig aquest error. Tot això són errors fossilitzats i es diuen que estan fossilitzats perquè ja estan tan integrats com en una cinta de vídeo, ja hi ha aquests punts i després quan reprodueixes la cinta de vídeo aquests punts apareixen inevitablement. I l'única manera que no apareguin és agafar-te la cinta i no passar-la ràpid automàticament, sinó anar mirant a mesura que passa, detectar l'error i corregir-lo o esborrar-lo. Bé, doncs aquí ho deixo. Em sembla que m'he repetit molt, ho he dit moltes vegades, però més o menys espero que hagi quedat clar el missatge que volia transmetre. Si realment entreneu aquesta habilitat, perquè és una habilitat que es pot entrenar, la de ser conscient de com parles, si realment entreneu aquesta habilitat i la desenvolupeu, notareu que us estalviareu molts problemes i moltes frustracions en l'aprenentatge de llengües. No només en la llengua que estigueu aprenent ara, si és el català o la que sigui, sinó ja en el futur. És una habilitat que us servirà per qualsevol altra llengua, fins i tot en la vostra llengua materna, si voleu parlar de manera més formal, de manera més eloqüent en la vostra llengua materna, també necessiteu aquesta capacitat de consciència lingüística, de saber com esteu dient les coses, què esteu dient a cada moment. És una habilitat molt interessant a treballar. I a més, fins i tot serà transportable a altres coses com això de corregir la manera de caminar, per exemple. Si heu sigut capaços de posar atenció a la manera de parlar, després, el dia que tingueu un problema a la manera de caminar, podreu aplicar una mica el mateix procés mental per parar atenció a la manera de caminar.
Doncs bé, això sí que és tot pel vídeo d'avui. Si teniu experiències semblants a aquestes que us he comentat, deixeu-me els comentaris. I també, com sempre, si us ha agradat el vídeo, podeu deixar-hi un like, subscriure-us al canal si encara no ho heu fet, seguir-me a Instagram i donar suport al projecte a través de la plataforma de Patreon, l'enllaç de la qual trobareu a la descripció del vídeo. Moltes gràcies a tots i ens veiem a la propera. Apa! Siau!